Molt bona nit. Comencem aquest repàs del que ha donat de si aquesta Copa del Rei de bàsquet aquests 4 dies intensos que s'han viscut a la ciutat de Badalona. Per al Joventut no ha pogut ser. Es va quedar a les portes en aquesta semifinal contra el Tenerife en un final d'infart. Venien de fer un partidàs contra el Baskonia a quarts, enmig d'un ambient espectacular, on s'han aplegat fins a 12.500 persones al Palau Olímpic de Badalona. El campió d'aquesta Copa del Rei, que ha estat l'Unicaja de Màlaga, i més que merescut, després de vèncer el Barça i el Madrid, que s'imposava ahir al Tenerife a la final. Els malaguenys tornaven a aixecar la Copa 18 anys després d'aconseguir-ho per primera vegada el 2005 a Saragossa. I també parlarem de la minicopa, perquè el Joventut ha aconseguit una tercera meritòria plaça. El poliesportiu de Llefià s'ha omplert de bon bàsquet de formació amb una minicopa que va culminar ahir amb la final a l'Olímpic amb un rècord d'assistència, 8.630 espectadors. El Madrid es va proclamar campió al superar el Barça. Avui, un esport especial per repassar tot el que ha donat de si aquesta Copa del Rei de bàsquet. Un programa que està patrocinat per Endesa i Mogauto, el concessionari oficial de Volkswagen a Badalona. Comencem. El Joventut ha fet un gran paper en aquesta Copa del Rei de bàsquet. Es va quedar a les portes en aquesta semifinal amb el Tenerife. Van viure un final d'infart. Xavi Ballesteros, molt bona nit. Molt bona nit, Montse. Com vas viure tu aquesta semifinal? Home, la semifinal la vaig viure amb tristesa, no? Tenint en compte doncs, les expectatives que s'havien generat entorn de la penya de Badalona, de la ciutat, del Palau Olímpic. La veritat és que hem de ser conscients, Montse, que a priori el Joventut hauria d'haver quedat ja fora en els quarts de final, perquè el Baskonia era favorit, era el cap de sèrie, però el anar-nos animant i per la forma com es va produir aquesta derrota va ser molt dura. Si et sembla, repassem com va anar, perquè aquesta és l'acció important. D'entrada, aquí, el Joventut semblava... Veiem aquí com Andrés Félix demana, no és que estigui ballant, està aixecant la cama perquè considera que li han donat una patada a la cara. Aquí faltaven molt pocs segons per acabar el partit i veiem aquí que sí, que tenia raó, Dornekamp li deixa anar el genoll a la cara i els àrbitres xiulen antiesportiva. Això li donava dos tirs lliures a Félix, la penya guanyava d'un, i possessió. El primer, la nota, per tant, el Joventut guanyava d'un, perdona, anaven empatats, el segon el falla. I aquí assumeix la responsabilitat. Clarament, Carles Durant li diu que se'n vagi cap a dintre, que li deixin espai per anar cap a dintre. Mira que té espai per fer-lo contra un, molt d'espai, i es precipita. Llença un triple superinnecessari perquè la penya guanyava. Això fa que tothom quedi una miqueta desubicat, hi ha un contraatac, tothom despistat i el bàsquet. A 3 segons pel final. Un desastre. Es demana el temps mort. Quedant 3 segons, 7 dècimes, i aquí sí que era allò del cara i creu. Rep Joel Parra, se'n va cap a dintre, i això sí, amb un timing perfecte li fan un tap que enfonsa absolutament el Joventut i tots els aficionats. Per què? Perquè jo crec que es va passar de la bogeria a la tristesa absoluta, no? Perquè ho veies a tocar i, Montse, se'n va anar a Norris per aquesta situació. No pel tap de Joel Parra, que havia fet un partidàs que portava molts minuts de pista i estava ofegadíssim. Jo crec que quan va penetrar va ser allò de no tinc forces, però sobretot amb aquestes errades, a banda dels tirs lliures que va fallar la penya, que crec que van ser també molt producte d'haver jugat només 24 hores abans i pel fet que van fallar molts jugadors veterans. En aquest partit vam poder escoltar aquesta tristesa dels jugadors de la penya després de perdre contra el Tenerife. Sí, semblava que ho teníem, però bueno, el bàsquet és així. Com t'he dit, ha sortit creu, hem tingut mala sort al final. No hem acabat de decidir el millor que es podia decidir i no hem pogut emportar-nos el partit, llavors. Bueno. Queríamos algo más, pero bueno, dentro de la tristeza, pues... Bueno, también hay que pensar que hemos vuelto a jugar una semifinal de la Copa del Rey y con chicos, algunos de ellos veteranos, pero otros muy jóvenes. Por ejemplo, Joel creo que ha hecho una Copa del Rey extraordinaria y seguir nuestro camino. Y seguir el camí y aixecar-se després d'aquesta derrota, Xavi, perquè, a més, Carles Durant ho deia després del partit contra el Baskonia, que l'afició verd i negre havia estat de 10, i així ho vam poder veure en un Palau Olímpic que feia goig. Sí, realment jo crec que va haver-hi molts condicionants que va fer que la gent es tornés a enganxar. El que està clar és que s'ha despertat a Badalona aquesta il·lusió, no?, per la penya, per anar-hi. Es veiem
Esperem que no només sigui flor d'un dia, que només sigui la passió de la Copa, sinó que també això es pugui projectar en els pròxims partits. 12.500 persones, recordem que 3 dies o 4 abans tothom plantejava si s'havien venut els abonaments, si estaria buit, si faltaria gent, i en canvi no va ser així, no? Jo crec que es va mobilitzar tota la gent. A més, a diferència dels partits que habitualment veiem a l'ACB, tota la gent que va anar a la Copa tenia molt clar que anava a passar-s'ho bé, anar a Gresca i a donar el màxim, i això es veia en cada seient del pavelló. Aquí veiem algunes de les imatges, no? L'eufòria que hi havia desfermada durant els partits i després també, evidentment, l'altra cara, no? Quan acabes perdent. No hem aconseguit que el Tomic entri en partit, els tirs lliures fallats, i bueno, no ha pogut ser, Molt decebuts, però bueno, ens hem d'aixecar. Ahora con tristeza, porque la verdad es que tanto un equipo como otro han estado ahí muy igualado en todo el partido, y me ha dado pena la manera de perderlo, porque podíamos haber ganado. Hem estat molt emocionades fins al final, hem cregut que guanyàvem i a l'últim moment realment ha sigut una baixada molt gran. Me gusta mucho cuando la peña gana y cuando pierde me da pena. Una de les grans imatges del pare d'aquest nen quan li deia hem d'aprendre a guanyar i hem d'aprendre a perdre. Xavi. És que a Montse moltes vegades això s'oblida, però només pot guanyar un. I això que és una obvietat, doncs el fil de guanyar a perdre doncs ve d'un segon, no? Que és el que va passar contra el Tenerife. Però sí que ens n'anem a divendres al vespre, quan la penya sí que va guanyar contra el Baskonia en aquest partit de quarts de final. Allà sí que era eufòria desfermada. Jo em quedo amb això. Jo em quedo amb l'afició, amb el que he viscut Badalona i amb aquest partidàs contra el Baskonia. Hem posat només alguns dels moments d'aquesta segona part, que va ser, sens dubte, històrica. No només perquè va ser contra el Baskonia. Recordem que en l'anterior edició que havia jugat contra el Baskonia també havia eliminat la penya al conjunt vitorià, que arribava sent un dels millors equips de l'Eurolliga, sent un dels millors equips de l'ACB i en ratxa, no? I, en canvi, la penya va ser capaç. Aquí veiem amb Joel Parra aixecant el Palau. S'ha convertit en un líder, claríssimament, però Chansky sumant molt i Ante Tomic fent el que va voler en tot moment el dia que, a més, celebrava el seu 36è aniversari. El Joventut, que va fer una segona part platòrica. És que, Montse, quanta gent va arribar a casa després d'anar de festa i va posar-se a mirar la segona part d'aquest partit? Doncs molta. Per què? Perquè és una cosa que no acostuma a passar, a més, amb tots els condicionants que hi havia. Per tant, segur, la millor segona part de la temporada, amb participació per molts jugadors. Aquí veiem, per exemple, Pep Busquets. Van jugar els 12 jugadors de la penya, i l'afició el que s'ha de quedar, sobretot, és amb aquest regal, no?, que li va fer en Virgandri i amb aquest aliup. Molt de coratge, molt de fer. Els 12 jugadors, més tothom que estava allà darrere la banqueta, tot l'estaf tècnic, no? Com t'he dit, al final sabíem que si seguíem el pla de partit ens anàvem a portar la victòria i crec que ha sigut increïble la segona part. Però crec que la segona part hemos dominado el ritmo, hemos dominado el rebote, hemos defendido muy bien a Thompson, a Howard y creo que han empezado a aparecer jugadores como Ante, como Vladi, guiados por Guillem y por Kyle. Bueno, creo que la segunda parte del Juventud ha sido de un nivel muy alto para ganar un equipo, repito, que estaba jugando muy bien. Un nivell molt alt que també valorava l'afició, en aquest cas, molt contenta i molt eufòrica després d'aquesta victòria. Tots els badalonins i els que som de la penya estem, bueno, exultants. Molt emocionant, la veritat. O sigui, ja que celebrés la Copa aquí era molt fort, però a més que l'equip hagi donat la cara i que hagi lluitat fins al final, hagi remuntat el partit, és increïble. Els de la nostra edat no hem tingut la sort d'estar dies així com l'Olímpic, templem aquest ambient i guanyant el Baskonia, la veritat és que un plaer, disfrutant-ho cada segon. Vengo de Teruel con unos amigos, incluso uno de Oslo. Esto es vivir la emoción de la peña, somos de pequeños, emocionante, ¿no? Emocionant per tota aquella afició de la penya després d'aquest gran partidàs. Però sí que ens hem de quedar amb qui ha estat el campió d'aquesta Copa del Rei viscuda a Badalona, que és l'Unicaja de Màlaga i merescuda, Xavi. Merescudíssima. Ha estat el Mata Gegants, sens dubte. Recordem que ha eliminat a 3 caps de sèrie dels 4 que hi havia d'entrada en els quarts de final en el Barça.
en les semifinals en el Madrid, una cosa que no feia cap equip en etapa ACB en tota la història, ser guanyador després d'eliminar els dos grans, i en la final que vam viure ahir contra el Tenerife, tot i aquest recital de Marcelinho Huertas, l'exverd i negre, que va enfilar-se fins als 22 punts, però l'Unicaja, que torna a aixecar el títol. Feia 18 temporades des de Saragossa el 2005 contra el Madrid, que Màlaga no respirava aquest ambient. Màlaga, que tornarà a ser seu de la Copa del Rei l'any vinent, d'aquí dos anys se'n va cap a València, i per tant, doncs, l'afició de l'Unicaja, que hi havia molta els dies previs, i ahir van arribar molts més per celebrar aquesta festa. No oblidaré mai Badalona. Va ser el meu primer títol i estic molt content. Vols guanyar la Copa, has de tenir aquesta mentalitat de guanyar els millors. I, bueno, els millors són aixòs. Doncs sí, si són els millors, es mereixien guanyar. Ivon Navarro, contentíssim per aquesta victòria, però és que ja ho vèiem, l'afició de l'Unicaja, eufòria desfermada després de totes aquestes victòries i, sobretot, a l'aixecar la Copa. Muy intenso, muy bonito, aquí en una de las canchas más bonitas y emblemáticas del baloncesto español. Y esto es histórico, los equipos que ganamos poco, cuando ganamos los valoramos mucho más. Madre mía, yo hace una semana no me creía ni que estaba aquí, ni que iba a ver esto. ¡Feliz, feliz, feliz! ¡Muy feliz! Era el día que yo pensaba que lo teníamos más difícil. Y yo tenía un pellizco en el estómago que hasta que no ha pitado el árbitro, y eso que ya íbamos como 6 o 7 arriba, ya no se me ha quitado todo entonces. Algunas hemos venido desde el primer día, pero la mayoría de compañeros han venido hoy directamente. O esta mañana de madrugada, cogidos, se han venido para acá. Més que contents, aquesta afició de l'Unicaja, que deien això, que molts havien arribat diumenge expressament per la final. Però, Xavi, jo sí que em vull quedar amb aquesta germanor i aquestes aficions de tots els equips, que jo he de dir que com no havia viscut mai cap Copa del Rei i l'he pogut viure aquesta vegada a Badalona, és espectacular. Sí, és espectacular, perquè sobretot el que fa diferent la Copa del Rei, el bàsquet, però la Copa del Rei, és que puguin haver 8 aficions, entre elles, les del Barça i les del Madrid, però els que van a la Copa van amb la mentalitat de anem a una festa, no? I això es veu a cada racó del pavelló on es juga. I es veu a cada racó de la zona de fora del Palau Olímpic. Ahir, sense anar més lluny, Montse, hi havia l'afició del Tenerife i la d'Unicaja junts fent una festa abans de començar la final. Això és fantàstic, no? Jo crec que això, de cara a la gent jove, no? Allò que parlem sempre d'educar en els valors a través de l'esport, tu vas agafar la Copa, i jo crec que és un gran exemple, tot el que veiem, no? La gent, no només al vespre quan sortien, sinó al dia a dia, no? Ho veies en el carrer i ho vas veure moltíssim en el pavelló. I no només dins del pavelló, perquè fora del pavelló el que passava dissabte al matí era aquesta gran trobada de les aficions, que si quedava palès que dins del pavelló hi havia poca rivalitat perquè podien estar junts veient un partit, fora la rivalitat, Xavi, queda a una altra banda. Sí, això és una cosa que es va començar a fer i que no oficialment organitza el Baskonia. O sigui, aquesta rua, podríem dir, l'organitza el club de Baskonia, és el que se n'encarrega. Però és que al final ja surt sol, no? La gent ja espera aquest moment. Va començar a 11:45 del migdia, pràcticament fins a les 2:00, i el recorregut anaven fent tot el passeig del... Mira quanta gent que hi havia. El sol que feia, que també va acompanyar, i l'esportivitat que hi ha, no? Molt saludable, molt saludable. Els del Baskonia porten una orquestra, i no ho diem de broma, però també s'afegeixen els altres aficionats. I quina cosa hi ha molt maca, que veiem samarretes del Girona, del Manresa, del Breogán, equips que no estan ni a la Copa, però que també participen en aquesta rua. Sens dubte, Montse, la gent que va una sola vegada a la rua torna amb una Copa del Rei. Oh, maravilloso, la fiesta de la Copa es espectacular, que 8 aficiones que son de distintos equipos pues se unan y mira, aquí lo están viendo, la gran fiesta que hay. Carajo, como siempre, como todos los años, de maravilla. El espectacular, el ambiente, la hermandad entre aficiones. Somos de Zaragoza y somos familia y es mi primera Copa porque mi primo culé me ha convencido para venir este año y más que nada aquí a Badalona a ver la Copa del Rey. Rivalidad hay toda, pero siempre todas las aficiones tenemos que estar unidas. Y aquí se ve siempre el ambiente de todas las aficiones, que esto no es como fútbol, esto es baloncesto.
Que bé que ens ho vam passar nosaltres també en aquesta trobada d'aficions. Les coses més divertides és que cadascú parla el seu llenguatge, no, podríem dir. Alguns, no és que sigui llenguatge de la regió, sinó que potser havien fet molta festa el dia abans. Això també, però la festa va continuar. Tornem a dins de l'Olímpic, Xavi, perquè més enllà de les aficions, més enllà dels jugadors i dels equips que estaven competint aquesta Copa del Rei, hi vam poder veure molta gent. Sí, molta gent i molts VIPs d'aquests. Jo crec que ho va fer molt bé, això, l'ACB, perquè va convidar a llegendes que tenen samarretes retirades. Hem vist a Jordi Villacampa, en Ferran Martínez, d'aquí Sergi Vidal, exjugador de Baskonia, i també de la penya, amb Rafa Jofresa, a Epi, jugadors emblemàtics d'altres clubs. Aquí Pablo Lasso, que no s'ho va voler perdre, veurem on acaba jugant. Però també hi havia Mireia Belmonte, també hi havia Iker Casillas. Molta gent top, no?, de molts nivells, aquí amb l'alcalde de la ciutat, juntament amb Antonio Martín, i Pedro Martínez, el tècnic badaloní del Manresa. No hi va faltar ningú. És que realment l'ACB crec que ha fet una cosa molt interessant, amb Berni Rodríguez, una llegenda de l'Unicaja, i que, evidentment, el que vam poder entendre és que hi ha de ser tothom. I era tothom, i era tot el Departament d'Esports de Badalona Comunicació, no només els d'esports, altres companys també hi eren, perquè el desplegament que ha fet Badalona Comunicació per aquestes retransmissions i per aquest seguiment de la Copa del Rei ha estat espectacular. Sí, i a mi ho teníem molt clar des de la casa, mai més ben dit tirar la casa per la finestra, no? De dir, ens hi hem de volcar. Hem estat 38 anys esperant una Copa del Rei. Home, ja que la tenim, som-hi, anem fins al final, amb programes especials, amb programes d'Esport Flash, cada dia amb un resum de tot el que passava, a més, amb programes especials des d'allà Fillà, on es disputava la minicopa, amb programes especials des de l'hotel de concentració dels jugadors al Marina, allà al Port, i, evidentment, amb un desplegament tant amb el Daniel Muñoz amb les aficions, amb la Carola Barriga a peu de pista, amb l'Ivan Corrales i amb l'Albert Guerra, i, evidentment, doncs el Ferran Vinaixa, el Javi, tu mateixa, Montse, cobrint tot el que és la informació, la Nara, molta gent, no? I aquí, evidentment, no m'agradaria deixar-me ningú, perquè n'hi ha que donem la cara, però n'hi ha molta més gent al darrere que, evidentment, fa possible tot el que hem fet. I, per tant, felicitar tota la gent i felicitar-nos, no? Un gran esforç que hem fet des de Badalona Comunicació i per veure un Palau Olímpic que ha canviat del tot, Xavi, amb aquest desplegament que ha fet l'ACB per convertir la Copa del Rei en una festa. Jo crec que s'ha convertit en un aparador, no? Jo crec que la gent que feia molt temps que sabia que la penya juga en el Palau Olímpic, tothom ho sap, però no tothom sap les possibilitats que dona aquest pavelló. Amb la simple baixada una miqueta del marcador, la gent deia, home, però si hi ha allà focs, poden fer espectacles, poden fer concerts. Vam veure a la mitja part també Coti fent aquí pràcticament un concert, aixecant a la gent dels seus seients. No? Jo crec que es va viure... La gent que ha anat a la Copa, és impossible que et quedi com una cosa... Bueno, sí, vaig anar a la Copa. No, això ho ha marcat i esperem doncs, que això serveixi també perquè Badalona es continuï projectant no només com a bressol de bàsquet, sinó com una ciutat que hi ha moltes coses positives per poder fer. Xavi, jo no havia estat mai en una Copa del Rei, ho he pogut viure ara, jo l'any que ve no me la perdo. No, ni l'any que ve, ni l'altre, ni l'altre. Jo això ja t'ho garanteixo, eh? Vull dir, un cop has anat a una Copa, es repeteix. El balanç que n'ha fet l'Ajuntament de Badalona és molt positiu i hem de dir que també l'alcalde el que ha dit és que tornarà a demanar ser seu de la Copa del Rei el 2026, perquè Badalona ha demostrat, Xavi, que sí que la pot celebrar. Sí, i a més té la instal·lació, té la infraestructura, i té la il·lusió, i a més hi ha una cosa que no tenen les altres ciutats, que és la cultura de bàsquet, i això no es pot comprar. El Joventut descansa aquesta setmana? Descansa fins dimecres, perquè se n'han anat fins a 5 jugadors, per tant, l'actualitat de la penya tornarà a començar dimecres, ja pensant en els grans reptes que els hi ve a partir d'ara. ACB vol estar al play-off, Eurocup, aquí anem a màxims, volem ser campions. Xavi Ballesteros, boníssima feina. Igualment. Enhorabona. Gràcies. Nosaltres deixem en Xavi, però anem a repassar què ha passat amb la minicopa. I aquest espectacle de bàsquet de formació que ha reunit a jugadors de primer nivell de 13 i 14 anys aquests dies al poliesportiu de Llefeu. Parlem amb el Ferran Vinaixa. Molt bona nit. Bona nit. Comencem pel final. Primer, amb aquest rècord històric, perquè la final es jugava al Palau Olímpic. Rècord històric en una final de la minicopa. 8.630 assistents espectadors al Palau Olímpic per veure una minicopa. Es diu ràpid, eh? Deixa'm que faci un petit homenatge a Albert Guerra, que és qui havia d'estar avui aquí. L'hem apretat tant, Montse, que
que n'hem tingut que donar descans perquè ha arribat exhaust, podríem dir, per poder arribar dilluns a aquest especial de l'esport. Com bé dius, una minicopa que tenia tot, es va omplir d'hores de bon bàsquet, bàsicament al Poliesportiu de Llafià, però que a la final l'acollia a l'Olímpic. I déu-n'hi-do si va ser ben triada aquest escenari, perquè 8.600, com bé dius, 8.630 espectadors que ho van omplir aquest Olímpic, un rècord històric d'assistència i que doble, més que el doble, que el de Granada 2022, que van ser 3.814 persones. El Barça, t'haig de dir, que va començar millor portant la batuta del maig, però el Madrid es va servir de l'estrella de la minicopa, el que acabaria sent, amb diferència, l'MVP de la competició, que era Mamadou Landour, que després veurem que acabaria sent com recollir aquesta MVP de la competició. El Madrid va guanyar 84-74 i es va alçar amb el títol de la minicopa, però atenció, que les xifres de Mamadou Landour, Montserrat, són 84 punts, dels 84 punts del Madrid, 56 els va fer ell. Va agafar 33 rebots i això el va portar a fer un 82, ho direm ben alt i ben clar, de valoració, una borrada per un nano, i ho veus, de 2,11 m, i no sabem ben bé si amb l'edat que pertocava o potser algun any més del que és habitual en aquesta categoria. D'aquí que ha sorgit aquesta polèmica, però en tot cas el Real Madrid que alçava aquesta minicopa. L'alçava, aquí veiem el premi de l'MVP a Mamadou Landour, amb un ben guanyat MVP, evidentment, amb aquestes xifres, i que va rebre aquest guardó de millor jugador. Dins del cinc inicial, aquí veiem, també hi havia Nil Poza, el base del Joventut, amb el seu 1,65 m, en el seu cas, 1,65 m davant d'aquests 2,111 m de l'Andur. El Madrid va poder aixecar el títol de la minicopa, que és mini també, tant perquè el juguen equips infantils, però també perquè el trofeu, lògicament, és més petit que la Copa dels Grans. Això era aquesta final disputada entre el Madrid i el Barça, però nosaltres ens quedem amb el paper que ha fet el Joventut i quin gran paper que ha fet el Joventut en aquesta minicopa, que ha acabat tercer. Exacte, un tercer lloc, un meritori tercer lloc, que va aconseguir davant del València, l'equip verd i negre, i que ho va fer, aquí ho veieu, per aquest 83-73, i que confirma el bon paper d'aquesta penya, que ara anirem desglossant una mica com va arribar en aquest partit del tercer i quart lloc i com va aconseguir aquesta meritori bronze, podríem dir, només superat per Madrid i Barça. En tot cas, un gran paper de l'infantil de la penya que va omplir el Poliesportiu de Llafià en els seus partits. Diria que és els partits que estaven més plens, ara després ho veurem també davant del Barça, davant del Madrid, però també davant del València, a l'aconseguir aquesta tercera posició i, evidentment, Dida Carredondo, el tècnic de l'infantil, que estava molt satisfet del paper del seu equip. Reforçats de la minicopa per estar al febrer. Ha sigut un escenari perfecte per veure realment on estàvem i la veritat és que per l'estaf mateix ha sigut una sorpresa perquè hi ha jugadors que no sabien ben bé a quin nivell arribaven i han fet un esforç increïble i crec que sortim superreforçats per tornar a final d'any amb més força que mai. Llefià estava de gala cada partit, els nens han notat molt el recolzament de les famílies i de l'afició i realment ha sigut una experiència increïble. La veritat és que els nens surten encantats i és una experiència que tindran per sempre. Una gran experiència i un Poliesportiu de Llafià de gala i, sobretot, ara ens n'anem una mica més enrere en aquestes semifinals entre la penya i el Madrid, en què la penya només va caure de 3 punts. És que només 3 punts, Montserrat. Va ser al final el Madrid, era el favorit per guanyar el torneig, que finalment el va guanyar, i, evidentment, l'equip de referència d'aquesta minicopa, però la penya no es va arronsar, va aconseguir plantar cara al Madrid, arribar a final de partit amb possibilitats fins i tot de ficar-se a la final. Al final no va poder ser, però va aconseguir aixecar, mira el públic, el que et deia, que omplien les grades d'aquest Poliesportiu de Llafià modificat totalment per aquesta minicopa i que va gaudir d'una penya, que evidentment molta gent va voler anar a veure a la penya infantil, i partits com aquest, que dona coratge a aquest equip, coratge a aquest club per la formació que fa amb els seus jugadors joves. I abans ho havia fet amb el Barça, que jo crec i m'atreviria a dir que encara era un dels partits en què més ple estava el Poliesportiu de Llafià, si podia ser, perquè aquí també, en aquesta fase de grups, en què també va caure de 3 punts només. És que va perdre 2 partits a la penya i van ser els dos contra els dos finalistes i només per 3 punts. En el cas del Barça, fins i tot tenint un triple final que no va entrar i que va provocar que quedessin segons de grup
i això provoqués l'encreuament amb el Madrid a semifinals. En tot cas, també un partidàs el que es va viure en aquest derbi català, i quan tothom pensava que potser el Barça seria molt superior, doncs no ho va ser. I el que sí que ens volem quedar és amb les victòries de la penya, amb l'Unicaja i el Gran Canària. Sí, perquè en aquesta fase de grups va guanyar 2 dels 3 partits i ho va fer d'una manera molt més còmoda del que hem vist, no tan ajustada, podríem dir, com contra Madrid i Barça. 93-55 davant de l'Unicaja en el debut en aquesta minicopa. Després va haver-hi la derrota ajustada del Barça en la segona jornada i, finalment, en el darrer partit de la fase de grups, la penya va guanyar el Gran Canària per 74-52. Ara veurem imatges també d'aquest partit. En tot cas, molt més còmode. Aquí van poder gaudir també els jugadors, es van poder fer més rotacions i, en tot cas, important també el paper d'aquesta minicopa, d'aquesta penya, que, com bé dèiem, va fer bons partits contra els grans, però, evidentment, va ser superior també contra els equips del seu grup. Quin gran paper el del Joventut també a la minicopa. Ferran Vinaixa, moltíssimes gràcies. A tu, Montserrat. A veure si pots descansar una mica. Sí, moltes felicitats també per la part que et toca. Enhorabona a la feina de tot l'equip de Badalona Comunicació, que ha fet possible tots aquests especials durant tots aquests dies d'aquesta Copa del Rei de bàsquet, que sembla mentida, però que ja s'ha acabat. Ara, avui dilluns, encara amb aquesta ressaca esportiva, en aquest esport especial Copa del Rei que hem pogut fer gràcies a patrocinat per Endesa i Mogauto, que és el concessionari oficial de Volkswagen a Badalona. La setmana continua. Demà parlarem de futbol, perquè avui no hem pogut fer-ho, i sobretot dimecres, aquest 5 contra 5 especial sobre la minicopa per repassar tot allò que ha fet aquest infantil de la penya. Nosaltres ens acomiadem. Que vagi molt bé.